Doncs bona tarda, benvinguts a tots i totes a l'acte de celebració dels 20 anys de l'activitat de Capital Risc de l'Institut Català de Finances. Com sabeu, l'Institut Català de Finances és la banca pública de promoció, propietat de la Generalitat de Catalunya, fundada l'any 1985. La seva missió, com sabeu, és impulsar el creixement empresarial, l'emprenedoria, molt important, la innovació, finançant projectes estratègics, actuant com a complement del sector financer privat. L'entitat ofereix al teixit empresarial diverses solucions de finançament per acompanyar empreses i entitats en el seu desenvolupament i creixement. I avui volem celebrar aquests importants 20 anys, ja els veieu, 20 anys de funcionament de la seva activitat d'inversió en capital risc. Per tant, moltes felicitats, 20 anys de bona feina. Comencem ja l'acte de celebració i farem l'obertura de l'acte a càrrec del senyor Josep Maria Vilarrubia. Ell és secretari general d'Economia i Hisenda. Un aplaudiment per ell, sisplau, l'escoltem. Moltes gràcies a tothom, bona nit. Senyor Jordi Òliva, conseller delegat de l'ICF, bona tarda a tothom i benvinguts a aquest acte de celebració dels 20 anys de l'àrea de capital risc a l'ICF. Mencionar molt breument, és el meu primer acte extern i em fa molta il·lusió que pugui ser precisament en una institució tan important com l'ICF. Abans de res, voldria excusar la presència de la consellera d'Economia i Hisenda, que és qui havia de fer-vos aquesta benvinguda, però que malauradament no podrà ser avui aquí. En nom seu, doncs, tinc l'honor d'obrir aquesta jornada tan especial per l'Institut Català de Finances, que commemora els 20 anys de la trajectòria d'un dels seus principals motors, la inversió en capital risc. Com sabeu, com a secretari general del Departament d'Economia i Hisenda, fa poques setmanes he assumit també la presidència de la Junta de Govern de l'ICF. I la veritat és que és tot un honor poder arribar en un moment tan destacat, amb una trajectòria més que consolidada i en diversos projectes per endavant que ens il·lusionen a tots. Avui dia crec que ningú pot posar en dubte el paper que juga l'ICF en l'impuls del teixit econòmic i empresarial del nostre país. Una eina de país que contribueix activament a posicionar Catalunya com un dels principals motors d'innovació i emprenedoria del sud d'Europa. I una eina de país que, amb els màxims criteris de rigor i professionalitat, acompanya la creació i el creixement de les nostres empreses. En aquest sentit, avui som aquí per celebrar els 20 anys d'una part fonamental del grup ICF, l'àrea de capital risc. 20 anys des que el 2002 començava un primer impuls a la promoció del fons de capital risc en l'àmbit de la innovació i la tecnologia per part de gestores independents i que al llarg d'aquestes 2 dècades ha anat creixent i ampliant la seva actuació per assolir un impacte cada vegada més gran. De fet, crec que és just assenyalar que el creixement de la inversió en capital risc al nostre país no es pot entendre sense el paper que ha tingut l'ICF. Un actor indispensable que ens demostra, un cop més, la importància de disposar d'eines públiques per arribar allà on no arriba el mercat i per exercir un efecte multiplicador. Perquè com a eina pública, l'ICF no ha de cercar únicament la rendibilitat, sinó posar per sobre de tot l'impacte en les seves inversions. En aquests 20 anys, Catalunya ha passat de pràcticament desconèixer què era la inversió en capital risc a disposar d'un ecosistema propi i cada cop més dinàmic. I en aquesta evolució, l'àrea de capital risc de l'ICF ha fet aquesta feina d'empènyer i d'acompanyar. I aquest efecte tractor que s'ha aconseguit és bàsic per construir un teixit empresarial que aposti per la innovació i per les noves tecnologies. És cert que el terme en anglès, si em permeteu, és més agraït, venture capital. Diners que s'aventuren, diners que van a crear alguna cosa. Però quan parlem de capital risc, també estem assenyalant molt bé on van els diners. Hi ha risc, sí, i el risc és aquest risc associat a allò que és nou, a allò desconegut. Però com diem els catalans, passant de l'anglès al català, qui no arrisca, no pisca. I si volem tenir un país modern i avançat, hem de poder ser protagonistes de les grans transformacions que ens estan canviant al món. I això no ho podem fer sense aventurar-nos a descobrir noves maneres de fer les coses, sense arriscar-nos a buscar solucions fins ara inexplorades. I això és el que porta fent precisament l'àrea de capital risc de l'ICF els darrers 20 anys. Ha estat un col·laborador necessari perquè Catalunya inverteixi en aquestes noves idees. Ho ha fet connectant actors locals i internacionals, col·laborant de forma activa amb el sector privat. I també col·laborant amb altres agències del govern, com Acció, l'Agaur o Avança,
per explorar nous models de coinversió útils pel teixit empresarial. I tot això ho ha fet adaptant-se cada vegada a les necessitats del moment, actualitzant les seves eines per assegurar la seva rellevància en cada etapa. I en aquesta trajectòria m'agradaria destacar especialment la fita assolida, començant el 2010, amb la creació de l'ICF Capital, una gestora regulada pel grup ICF, que el 2012 ja va llançar els seus fons 100% propis. El fons Capital MAP, dotat amb 10 milions d'euros i destinat a acompanyar operacions que anaven al mercat alternatiu bursàtil, i el fons Capital Expansió, dotat amb 20 milions d'euros destinat a pimes industrials i de serveis. Seguint amb les fites, l'any 2019 ICF Capital ja va llançar una segona generació de fons, amb els quals va donar continuïtat en aquesta activitat d'inversió directa en el capital de les companyies. L'ICF Venture Tech 2, dotat amb 20 milions d'euros per finançar projectes tecnològics, i l'ICF Capital Expansió 2, dotat ja amb 50 milions d'euros per impulsar pimes industrials i de serveis. I tampoc voldria deixar de destacar una de les últimes grans fites que ha assolit, si em permeteu el joc de paraules, i parlo precisament del fons FITA, l'acrònim de Fons d'Inversió en Tecnologia Avançada. Aquest fons, que l'ICF ha impulsat conjuntament amb el Fons Europeu d'Inversions, comptarà amb 30 milions a través de l'ICF que han estat aportats per la Generalitat a través de les Conselleries d'Economia i Hisenda i de Recerca i Universitats, 15 milions provinents del Fons Europeu d'Inversions i també comptarà amb fons privats que esperem que li permetin assolir un volum d'uns 55 milions d'euros. Aquests recursos ens han de permetre finançar projectes estratègics en un àmbit on Catalunya ha de fer un pas endavant, el de la transferència tecnològica, perquè la magnífica recerca bàsica que es fa a Catalunya no pot quedar-se només a les universitats. Hem de fer que aquestes innovacions rellevants arribin al mercat i al teixit empresarial. I un cop més, com deia abans, l'ICF ha de contribuir a omplir un espai que el mercat no sempre omple de forma adequada. I és un fons que, gràcies a l'experiència del Fons Europeu d'Inversions i del propi ICF, aplicarà criteris de governança alineats amb les millors pràctiques de mercat. Com veiem, doncs, la tasca de l'ICF com a eina de país per impulsar l'economia i les empreses catalanes no només no s'atura, sinó que continua expandint-se. Aquest vespre tindrem l'oportunitat d'escoltar 3 exemples ben diferents d'empreses que han comptat amb el suport de l'ICF per desenvolupar els seus projectes. Empreses ben diferents, Pastisart, Inbrain o Housefy. Diferents sectors, diferents models de negoci, però amb un punt en comú, que quan ho han necessitat han tingut al seu costat el suport de l'ICF per seguir fent créixer els seus projectes. I no són les úniques empreses que l'han tingut. Al llarg de la seva trajectòria, 450 empreses han rebut alguna mena d'inversió per part de l'ICF. Això suposa un volum agregat d'inversió d'uns 730 milions d'euros. I en concret, l'ICF ha injectat més de 350 milions d'euros a l'ecosistema de forma indirecta i directa, 160 dels quals en els darrers 4 anys, disculpeu-me. Aquestes xifres indiquen la voluntat de l'ICF per intensificar la seva petjada en el teixit empresarial català. Una implicació que seguirà creixent, perquè l'ICF ha de ser una part central de la visió de Catalunya com a estat emprenedor. La consellera Mas Guix ho està exposant molt bé en les seves intervencions públiques darrerament. Estem entrant en una nova etapa, una etapa que demana fortes inversions, públiques i privades, per completar les transformacions socials, energètiques, de model productiu que ens fan falta a Catalunya i al món. I en aquest context l'ICF ha de seguir sent un puntal, una eina de referència per dur-ho a terme. Des de la seva experiència en la inversió i en la col·laboració amb el sector privat, l'ICF ha de poder participar en l'impuls dels grans projectes estratègics de país que haurem de finançar en els propers anys. I això significa una nova evolució per l'entitat. Ser capaç una vegada més de seguir-se reinventant per adaptar-se al context i seguir sent el que ha estat fins ara, una eina de país, una eina útil pels ciutadans i per les empreses, una eina clau per l'impuls i el creixement de l'economia catalana. Vaig acabant. I ho vull fer un cop més agraint a l'ICF i tot el seu magnífic equip la feina feta en aquests darrers anys. Una feina magnífica, com podrem veure durant la jornada d'avui, amb l'exemple de Pastisart, Inbrain i Housefy, que mencionava abans. Agraïm la presència a la jornada de les gestores de capital risc, que durant aquests 20 anys han estat una part indispensable en l'activitat d'inversió en capital risc que s'ha fet a Catalunya. Però també agraïm-vos l'esforç que sé que fareu perquè l'ICF segueixi sent aquesta peça indispensable en l'impuls de la innovació i el creixement empresarial a Catalunya. Així, ha estat els darrers 20 anys, amb l'àrea d'inversió en capital risc de l'ICF,
una part molt important de l'ICF, que ja pot dir allò de ara que tinc 20 anys. Una xifra que, si em permeteu, la referència personal, em porta a moments de la meva infantesa en els que la meva mare, una gran fan de Joan Manel Serrat, i com diu la cançó, i no patiu els que em coneixeu, que no cantaré, ara que tinc 20 anys, ara que encara tinc força, que no tinc l'ànima morta i em sento bullir la sang, i així és precisament l'àrea d'inversió en capital risc de l'ICF. Encara té força, no té l'ànima morta i li bull la sang. Per molts anys, doncs així, i tancant per molts anys més a tot el grup ICF. Desitjo que gaudiu molt d'aquestes sessions que tindrem aquest vespre, que en puguem treure noves idees i ambicions per seguir fent créixer tots junts l'economia i les empreses de Catalunya. Moltes gràcies. Molt bé, seguim amb aquest aniversari, celebrant aquests 20 anys, i ara anem a escoltar la presentació de l'estudi d'IESE, l'ecosistema emprenedor a Catalunya. Serà a càrrec de Joan Roura Emeritus, que és professor d'Iniciativa Emprenedora i de la unitat docent de negociació d'IESE, a partir de dades històriques complementades amb un treball de camp. Analitzarà tots els reptes de l'ecosistema emprenedor català. Segur que serà molt interessant les dades que ens aportarà i, per tant, demano un fort aplaudiment per ell. Endavant, quan vulgui. Sí? Molt bé. Bé, bona tarda a tothom. En primer lloc, felicitar, com també ha comentat el secretari general, felicitar l'ICF per aquests 20 anys i que, evidentment, molts dels que estem aquí em penso que els han viscut intensament i, per tant, crec que és una felicitació global a tota la família del venture capital i de la inversió privada. Tinc que agrair, en primer lloc, el fet que ens han demanat a l'IESE, i a mi en particular i al meu col·lega Juan Luis Segurado, que està aquí amb nosaltres, el poder fer aquest estudi, que en realitat tenim que agrair sobretot a l'equip de l'ICF, tenim que agrair sobretot a les persones que ens han contestat 199 enquestes i, evidentment, 21 entrevistes personals que han fet, i, per tant, a tots vosaltres gràcies, i sobretot gràcies per haver fet d'aquest ecosistema una realitat. Tinc que reconèixer que tinc una dimensió de carinyo o de particular proximitat a l'ICF, perquè ara estàvem comentant el Josep Ramon, vaig tindre l'honor de poder formar part de la Junta de Govern, penso que es deia Consell o Junta de Govern. De fet, allí ens vam conèixer amb el Jordi, que també estàvem al Consell, i per tant em va permetre conèixer tot l'equip de l'ICF, que crec que fa una labor brutal en tot aquest procés de contribució a la societat. Anem a veure l'estudi en qüestió, que veig que no tenia sonido, aquí veig l'alfa. L'estudi en qüestió, evidentment, té una part de... Hem utilitzat, lògicament, les eines normals, una avaluació de la literatura i, sobretot, després, tot el que és, com diem, treball de camp. Evidentment, aquí donarem un flash, perquè tinc el temps que tinc, i l'informe estarà disponible en els pròxims dies per tots vosaltres, o sigui que encantat de donar-nos feedback, i tenim que agrair que, encara que l'han viscut aquests 20 anys molt de prop, perquè hem sigut actors també d'aquest procés, la veritat és que ens ha permès actualitzar i permetre conèixer molt més en detall alguns dels aspectes que no coneixíem. És evident que aquest ecosistema ha tingut una transformació brutal. Aquí hi ha algunes dades, són números generals, però hi ha més de 2.000 startups avui a l'entorn de Catalunya o a l'entorn de Barcelona. S'avalua alrededor de 20.000 llocs de treball creats i hi ha aproximadament uns 2 bilions de facturació l'últim any. Per tant, és significatiu. Aquí teniu algunes de
les classificacions que es donen, número 1 d'ecosistema emprenedor al sud d'Europa, entre els 100, novena entre els 100 ecosistemes emergents al món, cinquena entre les ciutats Barcelona més atractives per emprendre, també tremendament efectiva en el que és aixecar capital, i això sobretot al redor de 2 hubs, un de tecnologies digitals i sobretot la part de ciències de la vida i innovacions. Per tant, és una realitat. Ara, l'estudiar aquest ecosistema no és un tema senzill. Aquest és un tema que els acadèmics i també els polítics, aquest tema de l'ecosistema ha tret molta atenció perquè, evidentment, tenim un referent, que és el Silicon Valley, però sobretot per la contribució social i econòmica que té els entorns on se creen. Tant és així que ha hagut diferents intents i nosaltres, al final, basat en les característiques de Catalunya, han adoptat aquests 8 factors que els analitzarem una mica en detall. No hi ha una relació directa, o almenys a nivell de recerca no hi ha una relació directa en quant a lo que és l'impacte directe d'alguns d'aquests factors. Sembla que influeixen, però no hi ha una recerca clara en aquest sentit. Jo tinc una anècdota en aquest tema d'ecosistema, i és que, no sé com, penso que molts coneixeu, jo vaig anar a fer el doctorat a Stanford, va ser l'any 83-84. Quan vaig arribar allà, l'ecosistema de Silicon Valley ja era una realitat. Hi havia companyies tremendament significatives allà. De fet, una de les col·laboracions que tenia en aquell moment era amb CIDEM i vam aconseguir que HP pogués vindre a instal·lar-se aquí. Jo tenia una col·laboració que si trobava una companyia que creixia i tal, notificava. Després encara recordo l'acte que va vindre el president Pujol en aquell moment per fer la firma que s'instal·lés aquí HP. Però l'ecosistema allà ja era tremendament ric. Total que a l'arribar, el primer que se m'ha ocorrir a mi, tenia que buscar un tema de tesis. Dic, faré per entendre què fa que l'ecosistema del Silicon Valley sigui un entorn tan fèrtil per crear companyies. Total que, efectivament, vaig fer un paper i tal, i el primer seminari que va haver oportunitat de presentar el que podies presentar per fer una proposta de tesis, ho vaig presentar, i encara recordo que hi havia un professor clau allí, que era Ken Arrow, que és un premi Nobel, en pas descansa, va morir el 17. Recordo que en un moment determinat diu, Joan, tu crec que t'agrada molt Catalunya, t'agrada molt Barcelona i crec que tens idea de tornar aviat, no? Doncs dic, sí, això és... Diu, per tant, si vols tornar aviat, el primer que tens que fer és canviar de tema, perquè amb aquest tema estarem encantats de tindre't aquí molts anys, però no acabaràs la tesi. Això és la idea que aquest és un tema complex i que avui encara se veuen moltes relacions, però no es veu una relació directa entre moltes d'aquestes variables. L'altre tema potser a aclarar és el tema d'emprenedor. És a dir, encara en molts entorns se té una percepció que l'emprenedor neix. Avui a la literatura i al món empresarial se creu que l'emprenedor més es fa que es neix. Per tant, es pot néixer una mica, però es pot fer molt. I s'entén que l'emprendre és un procés en el qual passa per saber identificar oportunitats, per saber crear propostes de valor o models de negoci per aprofitar-les, passa per saber alinear recursos, passa per saber escalar, passa per saber crear valor. I, evidentment, hi ha persones que tenen millors capacitats per a algunes d'aquestes dimensions. Però avui, clarament, és un procés i, per tant, el que parlarem és, en tot cas, factors que ajuden als emprenedors i més a equips d'emprenedors, perquè veiem que per emprendre bé hi ha molt poques persones que sàpiguen desenvolupar totes aquestes etapes amb èxit. Per tant, equips emprenedors que faciliten... Per tant, aquests factors el que fan és facilitar als equips emprenedors que puguen portar a terme en èxit el seu procés. Bé, doncs, dit això, anem a veure alguns d'aquests factors. Comencem amb aquest d'acceptació social de la cultura procliu a la iniciativa emprenedora. Bé, aquest és un factor
que té molt en compte i que està a tota la literatura sobre emprendre és clau. És a dir, emprendre és molt dur, no fa falta, a més aquí sou molts emprenedors que ho heu fet, es requereix sobretot molta autoconfiança i un reconeixement clar, un reconeixement de les persones que tens al redor, de la societat al redor, i per tant aquest és un element essencial i és clar que almenys basat en les respostes que hem tingut i tots els actors que la majoria esteu aquí, de tot aquest ecosistema, aquesta cultura ha canviat de forma molt significativa. Podem veure exemples. Avui, si jo penso en les classes, els estudiants més brillants que tenim a l'IES, quan acaben, abans l'objectiu era anar a investment banking, anar a consultoria. Avui, possiblement... A veure, alguns van per complir o per facilitar-los després el crear el seu projecte. I molts agafen el camí del venture capital, el private equity, com a via intermitja. Però aquest és un punt essencial. La quantitat de persones que avui brillants volen crear el seu projecte és molt significatiu. Passa, no sé, podem veure també amb temes com la premsa, no? Veus la premsa, fa uns anys el tema emprenedors no estava, no sortia cap emprenedor. Avui mateix, no sé, el dilluns, Expansió té startup emprenedors i tal, i veus una secció especial només d'emprenedors. La Vanguardia, qualsevol mig de premsa, veus la importància que se li està donant. Quantitat de premis que estan identificant o reconeixent els emprenedors. I el més important, crec que a les famílies, ho dic per pròpia experiència, a les famílies estem encantats que els fills brillants que podrien estar o estan o han estat a firmes de primer nivell, se'n surten i creen el seu propi projecte. I això em recorda molt l'època que jo estava a Stanford, que la gent no parlava d'estar a Bank of America, estava encantats en que el seu fill pogués estar creant un nou projecte. Per tant, aquest és un element supercrític i, com veieu, basat en les enquestes, és un dels punts que es creu que més ha ajudat en aquest ecosistema. Després, un altre factor, que és evident, és l'existència de polítiques públiques de suport a l'emprenedoria. Aquest és un tema que des de fa molts anys, sobretot el govern de Catalunya i també des de l'Ajuntament, s'ha donat un impuls molt gran, primer a través de CIDEM, avui Acció, i una multitud de serveis i formes diferents de poder ajudar a la creació de companyies. Jo recordo, no sé, al principi, justament quan se va crear la part vostra de Venture Capital i tal, recordo que vaig tenir una reunió en aquell moment, no sé si era Acció o CIDEM, potser ja era Acció, i es va plantejar la dificultat que no hi havia inversió privada, concretament tot el que era Business Angels. Vam posar en marxa, amb suport d'Acció, el primer programa de Business Angels. Va resultar que vam tindre un èxit brutal de gent que es va apuntar i resultat d'això vam crear la red, que després veurem alguns dels resultats que ha tingut la red, però ja era un lloc de suport per tot el que era favorir tot el que era la dinàmica emprenedora. Després ha hagut plans d'innovació, el 2001-2004, i després quantitat d'iniciatives que s'han posat en marxa, com Biocat o Eurocat, o quantitat d'iniciatives que estan molt d'aquesta col·laboració pública-privada. A veure, algun altre punt, un tercer punt, un tercer factor fundamental també, és el tema de tindre un mercat intern significatiu, una certa base industrial i, evidentment, unes infraestructures físiques al territori. A veure, un element clau és que l'emprenedor pugui contrastar el seu model de negoci a un mercat pròxim. I, per tant, aquest és un element que, gràcies
a la massa crítica de pimes i de companyies que tenim a Catalunya i el mercat intern i també la proximitat al mercat extern ens permet ràpidament que les companyies puguin fer aquest contrast. També fa que la localització de Barcelona en aquest món faci que tinguem accés al mercat mundial i, per tant, aquesta és una altra de les dimensions que han ajudat molt i que han jugat un paper clau també al desenvolupament. Com veieu aquí, la massa crítica, les infraestructures i el mercat intern, i jo posaria a més el mercat extern que tenim. Aquí hi ha un quart element, que és la presència de lideratge emprenedor a l'ecosistema. Bé, està contrastat que la presència d'emprenedors de referència ajuda moltíssim pel seu exemple. És a dir, tu veus una persona que ha creat i tal, i veus que és una persona que ha anat a l'escola amb tu o el coneixes bé i dius, si ho ha fet ell, també ho puc fer jo. I, per tant, aquest exemple a seguir és tremendament important i, sobretot, si aquests emprenedors són emprenedors que a sobre estan disposats a compartir i sobretot estan disposats en molts de casos a actuar també de mentors. Jo crec que tenim la sort en el nostre entorn de tindre empreses que van ser pioneres en aquest sentit. Tenim eDreams, amb el Javier Pérez Tenesa i el Mauricio Prieto. Tenim Fractus, que aquí està Rubén i el Carles, que han sigut un exemple. De fet, ja aprofito per donar publicitat al llibre que el Rubén acaba de publicar, que es diu Ave Fènix, que de fet explica tot el procés de creixement i després de dificultat que va comportar aquest projecte i que ha estat suportat sempre per l'ICF, a través de Barcelona Emprèn. No sé, Privalia mateix, el Lucas i el José Manuel també són persones, no sé, nosaltres també influeix que, per exemple, el Lucas és exalumne nostre, però els invites contínuament, estan disposats a compartir aquesta experiència i, per tant, hi ha tot un conjunt d'emprenedors avui que fan un paper essencial d'exemple i de suport a lo que és el desenvolupament d'aquest ecosistema, com veieu, amb una importància, segons l'opinió de tots els actors que hem tingut l'oportunitat de contactar, molt significativa. Bé, lligat amb això, clarament l'emprenedor per créixer i sobretot per escalar té un element essencial que és el factor humà o el capital humà. I aquí, sobretot a un cost raonable també, que és un altre punt essencial, és clau que aquesta combinació que tenim de talent emprenedor, capacitat tècnica i formació tècnica i formació i experiència directiva és un combinat essencial per a aquest procés de creixement. I, per tant, la presència d'escoles de negoci com l'IES, SADE o EADA, el clúster que tenim aquí d'escoles de negoci, juntament amb el clúster que tenim també d'escoles tècniques, fan una combinació excel·lent per favorir la disponibilitat d'aquest capital humà. Catalunya, segons les nostres dades, té una de les poblacions amb estudis superiors més alta d'Europa i Barcelona sembla ser que és la segona ciutat europea per número de graduats TICs amb també una oferta molt significativa de científics i enginyers. Per tant, això ens facilita també el desenvolupament essencial de l'ecosistema. Bé, tota aquesta part hi ha un lligam que ho facilita, que és els serveis de suport als startups i sobretot les xarxes de connexió. Aquí un dels elements essencials és també el poder contrastar, de trobar tindre llocs de trobada on poder combinar totes aquestes capacitats i crec que s'està introduint una cultura que és bastant, que jo recordo l'època a Stanford, que era l'ABC de la cultura del Silicon Valley, que és que tothom te donava 20 minuts. O
O sigui, hi ha una regla al Silicon Valley que 20 minuts te'ls dona tothom. Els segons 20 minuts ja depèn dels primers. Per tant, però aquests 20 minuts està obert a tindre impressions d'una persona o de l'altra, d'interaccionar, de contactar, de favorir el tindre contacte amb el network, etc. Jo crec que aquesta cultura s'està implantant molt a Catalunya i concretament a Barcelona. Hi ha més de 100 espais de coworking, tenim una multitud de més de 60 acceleradores, multitud d'events que pràcticament no pots donar l'abast si vols anar a uns quants d'aquests, o sigui, cada dia pràcticament tens events. I vull ressaltar l'últim punt, que és els de serveis professionals i concretament tot el desenvolupament de lo que és l'activitat legal. Fa 20 anys era molt difícil trobar un advocat que gestionés bé tot el que és l'acord de socis o que gestionés bé tot el problema d'entrada de capital. Avui hi ha quantitat de firmes professionals i professionals que treballen amb la mateixa excel·lència que ho pots tindre a qualsevol lloc líder al món. I aquesta és una dimensió que jo recordo també, del Silicon Valley, hi havia allí una firma que es diu Wilson Sonsini, que era la que ajustava tots els projectes, passaven per aquest tipus de firma. Jo crec que aquí, avui en dia, hi ha algunes firmes d'advocats i professionals que ajuden moltíssim en aquest sentit. Per tant, enhorabona també a tot aquest desenvolupament. Bé, tota la dimensió aquesta d'activitat i tal no podria desenvolupar-se amb tot el seu potencial si no tinguéssim un sistema de coneixement i desenvolupament tecnològic com el que tenim. Jo crec que tenim, sobretot durant l'última dècada, s'ha facilitat el desenvolupament de centres de tecnologia de primer nivell i sobretot a través de la col·laboració pública-privada s'ha pogut crear una multitud de centres que fan que possiblement Catalunya sigui, si no és ja líder a Europa amb el que és tota la massa crítica de centres tecnològics. Aquí veieu alguns d'aquests exemples, molts, que sigui Diada, que sigui el Mare Nostrum, que sigui el Ciclotron. Tenim aquí una dimensió brutal de centres de tecnologia. Crec que, com direm després, i com crec que ha dit el secretari general, el gran repte és com passem tot aquest know-how i tota aquesta tecnologia realment als mercats. Jo crec que aquí sí que tenim un repte molt significatiu i, per tant, però l'actiu el tenim, el veiem com el potenciem i com el desenvolupem. Bé, i com a últim punt, però no pel fet de ser últim menys important, tota la part de disponibilitat de finançament emprenedor públic i privat i que, evidentment, aquí és l'ICF el que ha jugat un paper supercrític i que estic segur que el Jordi després ens desenvoluparà més detall. Jo només fer un parell de comentaris. Si tenim bé les dades, el 21 es van finançar 187 startups catalanes representant gairebé 1.500 milions d'euros d'aixecat en 207 rondes, o sigui, d'aquestes 187 companyies. Evidentment, el capital risc o el venture capital està present, com no hi ha cap lloc a Espanya clarament, i jo voldria aquí fer menys ressaltar la primera part de Business Angels, ja que hem sigut part essencial d'aquest ecosistema. Com he dit abans, nosaltres vam crear la red el 2003, el 2002-2003. De fet, l'any que ve també fem 20 anys, esperem poder-ho celebrar. De fet, estem ara treballant en un llibre. I en aquests 20 anys han financiat més de 50 milions directes, més de 400 companyies han financiat i més de 1.500 companyies han passat
dins dels foros que fem cada mes. Per tant, estem encantats. ICF, ara ho explicarà el Jordi, però crec que està de l'ordre del que s'ha financiat 450 milions, alrededor de 450 milions, amb un efecte multiplicador que es calcula alrededor de 10, per tant, amb un impacte brutal. Acabant, diríem que aquests 8 factors són superessencials, que s'ha avançat molt, que queda molt per fer i que, sobretot, aquest és un ecosistema tremendament dinàmic, el que es té que anar ajustant cada una d'aquestes dinàmiques i tratant de millorar-les per adaptar-les a la nova realitat i, per tant, queda moltíssim per fer. De totes maneres, felicitacions per el que ha fet i que crec que la majoria o moltes de les persones que esteu aquí heu jugat un paper essencial. Jo només acabar en 5 reptes. Jo crec que tenim un marc administratiu i una regulació que es pot millorar encara i sobretot un tema fiscal essencial per atraure més emprenedors i per atraure i per fer més atractiva la inversió a Catalunya. Hi ha el tema que ja s'ha comentat de transferència dels resultats tecnològics i tot el que és el finançament d'aquesta transferència, que crec que el programa FITA que heu posat en marxa pot ajudar de forma molt significativa. Hi ha una assignatura pendent que crec que és la cooperació de l'empresa gran i l'ajuda a l'empresa gran a tot el procés. Jo crec que encara no està suficientment suportant i col·laborant amb el que és startups. I voldria fer un últim comentari sobre el tema de scaling. O sigui, jo crec que s'està aconseguint molt emprendre, ens està costant més escalar. I en aquest sentit se pot fer molt. Des de l'IES hem creat l'School of Founders, que és un programa per ajudar en aquesta línia, però al final sí que tenim alguns unicorns, però aquesta dimensió d'escalar és la que crea realment valor i, per tant, tenim que posar un esforç en tot aquest tema. Jo només donar gràcies a tots, sobretot per el que ens heu ajudat per l'estudi i per la vostra atenció, i tindreu l'informe disponible, crec que la setmana entrant, per tothom, i gràcies d'acord i encantat a nivell personal d'haver format part d'aquesta família, que és la família que hem lluitat per fer d'aquest ecosistema un ecosistema atractiu com el que estem aconseguint. Moltes gràcies a tots. Molt bé, gràcies per les conclusions d'aquest estudi. I ara donem pas a la intervenció del senyor Jordi Òliba, conseller delegat de l'Institut Català de Finances. Un aplaudiment per ell, sisplau. Bé, jo crec que hem començat pujant el llistó molt alt. Gràcies a tots els que esteu aquí, gràcies al Pep Vilarrubia, al Josep Maria Sánchez, a molts des de l'EU, el Joan Roura i el Segurado de l'IES, que jo crec que va sortir la idea per un dia com avui, dediqueu un temps a rascar una mica i realment les reflexions són bones. L'estudi que repartiran, jo no he llegit l'últim perquè no existeix, però el de la setmana passada vaig estar al cap de setmana i crec que val la pena llegir-lo. Vull agrair també a molts dels de l'ICF, o que vau estar a la història de l'ICF, clar, jo em sento una mica com gairebé que no tinc cap crèdit d'això. Jo fa un any i alguna setmana que estic per aquí, però veig el Josep Ramon Sant Romà, el Francesc Homs, gent que heu estat històricament a l'inici, el Joan Carles Rovira, l'he vist que també estava per aquí. Jo crec que hi ha hagut molta gent que ha passat per tota aquesta història i a més amb Venture Capital hi ha rotació, o sigui, segur que molts heu passat per l'ICF i ara esteu amb altres gestores o fent altres activitats o emprenent, que això és el més maco de tot. L'equip actual de l'ICF, tinc a la Irene, l'Adrià, l'Emili, tot l'equip d'analistes, molta gent que esteu a l'ICF participant en això. Jo crec que això és una mica una festa, una cosa que estem tots aquí i ho sento així, o sigui, ningú té un crèdit específic i des de l'EGO pels 20 anys, jo molt poquet, porto un any
3 setmanes, o sigui que no és més. Però, amb tot, entenent que és un dia important, vam aconseguir aquest espai per poder-ho fer, que crec que ens ho mereixem i que us ho mereixeu tots. La reflexió que ha fet el professor Roura jo crec que és molt bona. Si això no hagués existit, igual hagués sortit d'un altre lloc, però el fet que s'hagi generat aquest ecosistema emprenedor, de que us tinguem a molts dels que esteu aquí, amb gestores o amb emprenedors, que esteu de tots. Això genera moltíssim per la societat, en un món globalitzat. Ja no es tracta el poble d'anar a fer no sé què, es tracta de tindre idees que trenquin i que es moguin, que facin canvis en el món i que surtin des d'aquí. Això genera unes quantitats d'ocupació i de valor afegit enorme i està clar que és cap on anem a la nova economia. Entenent que el paper de l'entitat pública o del sector públic és fer de llavor perquè després surti el capital privat i la inversió privada, aquí és on nosaltres estem l'ICF, volem estar i seguirem estant. O sigui que l'ICF es tracta de començar a moure, ara movem un FITA, majoritàriament amb recursos públics, ICF i FEI, però la idea és que el FITA 2 o no sé què cada cop tingui més pes del sector privat. El que es tracta és que els primers passos els comencem a impulsar des del sector públic perquè quan això ja vagi agafant una dinàmica sigui el sector privat el que tiri. Llavors, jo crec que amb això ho seguirem escoltant, anem cap aquí. Què s'ha fet a l'ICF en aquests 20 anys? Essencialment, jo diria que els últims 4 hem fet gairebé tant com els primers 16. Això és una rampa que va creixent. Es va començar fent inversió en fons de gestores, ho ha explicat el secretari abans. S'han invertit amb els primers 16, del 2 al 17, 160 milions. Els últims 4, 18-21, que era el pla estratègic previ a quan jo vaig entrar, diguem-ne, al moment actual, s'han compromès 126 milions i el pla que tenim ara per 4 anys, o sigui, el 22-25, farem molt més. Això ho explico després. Després, aquí, això s'ha fet amb inversió directa per créixer i per Venture, que és la que es va sortir més tard. Tenim 4 fons amb una gestora que s'ha invertit 10 i 13 milions, 18 i 23. Aquí són inversions que té sentit quan el mercat no tracciona o no acaba de moure's i després obrirem altres tipus d'inversió. Llavors, això que s'ha fet, tota la part que fem amb gestores terceres, moltes de les quals esteu aquí, posant 286 milions de diners públics, s'ha reinvertit a Catalunya un total de 666, que això és molt important. També s'ha invertit molt a fora Catalunya, molt més que aquests 660, però si es fa des d'una gestora catalana, això crea ecosistema aquí. O sigui, tant es pot invertir a Catalunya com fora, els diners que venen des de l'ICF o des del banc públic, més que es dupliquen amb el que s'inverteix a Catalunya i poder es multipliquen per 10, no sé ara el número, amb el que s'ha invertit a tot arreu. Llavors, quan anem on volem anar de futur, la idea és que, i els totals no es veuen perquè estan sota les cadires, però bueno, és igual. La idea és que en el proper període volem invertir més en els propers 4 anys, 2 vegades i mitja més que en els últims 4, i bàsicament jo diria que els números surten com que alguna més del que s'ha invertit els últims 20. O sigui, l'ICF planteja, incloent el 22 i amb 3 anys més, que puguem mobilitzar més diners cap a l'ecosistema de capital risc dels que s'han mobilitzat amb els últims 20 anys que estem celebrant ara, el qual jo crec que és el límit de l'esforç. Això ho farem amb 3 vies diferents, que aquí les veus, tant apostant fort per les gestores que podeu estar aquí, com els fons d'inversió, creixement i venture, i l'última via, que és el FITA i altres instruments que puguin sortir, que nosaltres volem impulsar que es creïn nous fons, llavors amb gestores existents direm, escolta,
No podries fer un fons d'aquest perfil, que posem molts més diners públics, atraus alguna de privats i obrim la roda. Això és una mica on volem anar, per tant, jo hi ha una aposta molt clara que vull que us quedi sens dubte a tots, que es creu amb això. La Junta de Govern, que també estan per aquí diversos representants, a la Junta de Govern ho hem discutit, hem fet un debat, quin és el nivell prudent que podem fer amb recursos nostres, i després també mobilitzarem recursos de la Generalitat. O sigui, actuarem per compte de la Generalitat, amb algunes coses, amb alguns fons, FITA i altres, en farem més a futur, on gràcies a recursos públics que no són del balanç de l'ICF, també podem mobilitzar més recursos. I això és el que ens permetrà, amb una prudència d'assumir risc pels recursos de capital que tenim, poder fer aquest pas de creixement. Possiblement acompanyarem a rondes B i farem tíquets més grans i donarem pas a un altre escalat. Llavors, això com ho farem? Vull posar tres línies. La primera l'he posat: si hi ha una oferta de mercat d'una gestora per un objectiu del govern, prioritzarem posar diners del govern en una gestora perquè mogui aquest fons. O sigui, quan hi hagi una gestora que treu una cosa, una línia, un fons que encaixa amb el que es vol fer com a política pública, compteu amb nosaltres. Aquesta és la via preferencial. Si no hi ha cap gestora que tingui interès, possiblement perquè és un concepte poc madur o el que sigui, també volem potenciar la via d'inversió directa des de la nostra gestora amb fons que creem nosaltres. I la tercera via que es farà aquí és quan incentivem a que poder no hi ha cap projecte d'una gestora, però som més proactius. Què us sembla? Podríem fer no sé què. Doncs escolta, si em poses un tíquet significatiu, poder sí que podem aixecar aquest fons, anem a aixecar aquest fons. El segon concepte és el que he explicat, que és complementar recursos de la Generalitat. Pel nostre nivell de recursos propis hi ha un punt de prudència de quanta quantitat de recursos podem i ens sentim còmodes amb un risk appetite de l'ICF d'invertir en aquesta activitat. I ara veig el Rafa Vella, que és el president de la comissió d'auditoria, que diu, vigileu, i el Xavi, vigileu fins on anem. Llavors nosaltres hem fet molt debat, ens sentim còmodes amb unes magnituds, però llavors si el govern pot posar més diners, això sumava 110 milions abans, ara no ho veieu, doncs escolta, són més diners que podem injectar a l'ecosistema sense estressar més del compte els recursos propis de l'ICF. I el tercer punt que té importància és exigir el multiplicador que on es posen diners ICF públics en una activitat, exigim que a Catalunya es reverteixi més del doble d'això. Això no té més procés, un fons europeu molt gran, i tenim un 10%, doncs amb que el 20 i poc per cent del fons s'inverteixi a Catalunya en tenim prou. Ens sembla fantàstic que una gestora que estigui ubicada aquí es facin inversions a Europa, a França, a Àsia, on sigui. O sigui, això en cap cas és una preocupació. Llavors, aquests tres pilars creiem que són claus i l'últim punt, l'últim punt que també és clau és que nosaltres el tema de desenvolupament sostenible forma part del que busquem. O sigui, això no és només amb capital risc, és tota l'activitat de l'ICF. Hem de ser fonamentals per la transformació de la sostenibilitat. I això no és una etiqueta que es posa al final, sinó que ha de ser amb la forma com es valoren els projectes. No es pot concedir un projecte d'inversió amb capital important que no tingui un eix de que això té que contribuir a la sostenibilitat. De fet, amb la nostra activitat creditícia ho estem fent moltíssim i hi ha més de la meitat de la cartera d'operacions noves que estem fent tenen una memòria ESG. Això es té que fer auditable, es té que portar, però vull dir, això no sé si aquest any, però l'any que ve, quan presenti els resultats de l'ICF, començarem presentant l'impacte de l'ICF en termes ESG, que és la contribució a la societat, social, desenvolupament, sostenibilitat. I amb tot el tema de capital risc ha de ser un tema que estigui d'origen amb com es pensen les coses. Anem bé. O sigui, això està passant, no és
flors i violes, sinó que existeix. Auditar-ho i fer una memòria amb tots els requeriments no és fàcil. I jo aquí, res més, aquí ho deixo ja perquè jo crec que ja anem molt fora de temps, però penso que és una gran festa, us agraeixo tots que hagueu vingut aquí, després ja parlarem i compartirem, i res més, i repartir el mèrit entre tots els que estem a la sala, que tots segur que tenim alguna part del mèrit. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies. I ara continuarem amb una taula rodona, escoltant emprenedors, que segur que coneixeu molt bé. I, com hem anat explicant, en aquests 20 anys s'ha apostat per 450 empreses catalanes, que significa una inversió total de 730 milions d'euros, i volem conèixer, això és la teoria, i jo crec que el millor és passar a la pràctica i qui són aquests emprenedors i per tant que ens expliquen aquesta història. M'acompanya la Irene Bertran, directora d'inversió de Fons Capital Risc. Benvinguda, felicitats. Gràcies. També el CEO i fundador de Host5, Albert Bosch, què tal? Molt bé. També la Núria Betriu, consellera delegada de Pastissar, benvinguda. Gràcies. I també la Carolina Aguilar, CEO i cofundadora d'Inbrain. Gràcies. Un aplaudiment abans de començar. Gràcies. Molt bé, abans que res, coneixerem aquestes empreses, què és el que estan fent, però la Irene, què ha significat per tu, que has estat a primera fila també aquests 20 anys, i sobretot que m'expliquis els sectors en què més heu invertit, no? Bueno, doncs, gràcies a tots per venir. Sí, han sigut 20 anys molt intensos, de molta feina, perquè jo crec que el que s'ha explicat, tots formem part d'aquesta evolució i d'aquest ecosistema. Ha sigut la coordinació i la participació de múltiples parts, dels emprenedors, dels inversors i de l'ICF, intentant aglutinar tots aquests interessos perquè l'ecosistema evolucionés. Hem anat adaptant la política d'inversió a aquesta evolució de l'ecosistema, a les necessitats del mateix, i així volem continuar, com ha explicat el secretari general i el conseller delegat, escoltant el que està passant i com des de l'ICF podem complementar i aportar solucions. Solucions a projectes tan diversos com els que tenim aquí, que són, triat aquests 3 exemples, n'hi ha molts més, 450, teníem molt per triar, però hem escollit aquests 3 perquè després explicaré una mica per què i dono les gràcies que m'esteu acompanyant aquí. I respecte a què hem fet i quins sectors, l'ecosistema ha evolucionat. Al principi tot eren fons, hi havia uns quants fons, molt poquets, que invertien en qualsevol cosa. Qualsevol cosa vol dir diferents àmbits del coneixement, diferents àmbits de les companyies, i ara el que estem veient és una especialització creixent, no només per les etapes de vida de les companyies, sinó també de les especialitzacions, àmbit salut, àmbit de tecnologia, etc. Aleshores, el nostre portafoli avui és resultat d'aquesta evolució. Està molt sesgat a la part de tecnologia, perquè és la que hem anat acompanyant amb els anys, però ara cada cop tenim més pes en projectes de creixement, tant en pimes més consolidades com també en startups que passen a la següent etapa i volen escalar. Per tant, aquesta és una mica la composició del nostre portafoli. Molt bé. Anem amb l'Albert a explicar un d'aquests exemples. L'Institut Català de Finances Venture Tech 2 participa en una ronda de finançament de 30 milions a House5. La injecció de capital servia per desenvolupar la plataforma amb l'objectiu de continuar millorant l'experiència d'usuari, integrar nous serveis i sobretot impulsar el negoci a Portugal i a Itàlia. Albert, explica'ns com va sorgir aquesta col·laboració i aquesta història de col·laboració amb l'Institut Català de Finances. Ara has parlat d'aquesta ronda que vam fer a l'abril, crec, però la relació amb l'Institut de Finances ja ve de 2017, quan ens vam fundar. Vam crear l'empresa al març del 17 i vam fer una petita ronda, crec que era el juliol, i ja l'ICF ja va entrar en aquell moment, amb un préstec, en el qual van capitalitzar, crec que un 10% del préstec. No estic segur si el préstec l'he tornat o no.
Estem a mitges. A mitges, bueno, És llarg termini. Nosaltres Llarg termini. acompanyem amb el temps. Llarg termini. i des d'aleshores, ostres, hem tingut jo crec que la part bona que sempre he tingut amb vosaltres, no? És que he tingut l'Emili, que cada X, no? Cada 3 mesos, cada 2 o cada 6 mesos ens va trucant, no? I em va fent seguiment, i des d'aleshores hi ha hagut oportunitats d'invertir, que a vegades ells no han pogut, o nosaltres no hi ha hagut espai, i al final, mira, hem tingut aquesta oportunitat, no? Ara fa uns mesos i ens va anar molt bé, la veritat. Irene, per què vau dir que sí, no? Quan s'inverteix també hi ha el poder de seducció de l'Albert o de tots els emprenedors que hi ha. Per què dieu que sí a alguns i altres no? Què és el que us convenç del projecte del negoci? Doncs mira, jo crec que el conèixer fa molt. Això és llarg termini, com deia l'Albert, i al final comences a parlar, comences a conèixer a les persones, al projecte, i com aquest projecte es va treballant, no? I jo crec que aquesta és la clau. Emprendre és un negoci de persones, no? Nosaltres, des de la part d'inversió en fons de capital risc, invertim en unes gestores, en unes persones que porten els projectes. Els emprenedors, a la seva vegada, també inverteixen en persones, en els equips que munten. Per tant, aquest és un negoci de persones i és molt important l'anar-nos coneixent i acompanyant, veient les necessitats de cada moment, no? Al final és un tema de confiança, no? I quan ja fa 4 anys que em van seguint, no? De manera mensual, que els passem els reports financers, etc., doncs això crea confiança, no? I crec, no estic segur, que l'Emili un cop em va dir que era, ara ja no, però que era de les poques que havia complert el budget. Això suposo que ajuda. Ah, sí? Que eren les poques que havia comprat el... Sí. Molt bé. En el teu cas, Albert, la companyia, a veure si dic bé els números, preveu tancar l'exercici del 2022 amb una facturació de 43 milions d'euros, és correcte? Sí? Sí, sí. Amb un creixement prop del 200% respecte al 2021? Depèn de com es miri, sí. Sí, i el qual va tancar amb 15 milions. Actualment teniu 370 professionals que es preveu acabar l'any amb quants, Albert? Amb 400. Amb 400. La cosa ja no... El mercat no està molt mogut ara, hem de parar. El tipus d'interès, El tipus Bueno, d'interès sí, hi ha ha una complicat crisi. una mica el tema pisos. Llavors, què us ha permès, no? Què us ha permès créixer? Explica'ns una mica, no? Gràcies a també aquesta ronda. I què és el que voleu fer, també? No, al final tenim un projecte que és ser la PropTech més gran del sud d'Europa i al final tota l'ajuda que tinguem de fondos, ja siguin públics o privats, que ens puguin ajudar en aquesta història, nosaltres estem encantats. Al final és un projecte que vam començar fa 5 anys, com tu bé deies, ara són 400, però no s'ha d'acabar aquí. Jo crec que hi ha un missatge molt bo, que crec que el Jordi Òliba o el Joan Roures, no estic segur quin dels dos, que, ostres, jo crec que a Catalunya hem fet molta cosa per tenir startups, però ens falten moltes scale-ups. I jo crec que aquest moviment de l'ICF ajudant-nos a nosaltres a una sèrie B es demostra aquesta aposta perquè hi hagi cada cop més scale-ups a Catalunya, que jo crec que és el que falta. Molt bé. El teu somni arriba també a molts més països? Sí, jo sempre dic que queda molt lleig. El meu somni és ser feliç, perquè sempre que muntes startups és molt dur i sempre és ambició, però el primer és ser feliç perquè si no, no arribes. I a partir d'aquí és estar a tot arreu. A tot arreu, a tot el món. Molt bé. Seguim amb Irene. En aquest cas, el fons, era aquest fons VentureTech 2. Com és aquest fons? Explica una mica, no de forma tan tècnica, el més fàcil possible, Irene. Aquest fons és el fons que tenim d'inversió directa amb companyies de tecnologia i etapes inicials. L'Emili, no s'entès l'Emili, espero que estigui per aquí. L'Emili és el director que porta aquest fons i ell és el responsable de primera mà treballar amb els emprenedors per a que aquests projectes tirin endavant. Molt bé. Anem a conèixer, en aquest cas ara també, el segon cas. El fons de l'Institut Català de Finances de VentureTech 2 participa en una ronda de 14 milions d'euros a Inbrain Neuroelectronics. Expliquem abans què és el que fa la teva empresa, per qui no et conegui. Perdón, estoy trabajando en el catalán, pero todavía no... Pots explicar en castellà. Gracias.
Pues somos una compañía en la intersección entre MedTech, Deep Tech y Digital Health y utilizamos el grafeno, que es un material que consiguió el premio Nobel en el 2010, para crear interfaces que ponemos en el cerebro para leer y modular circuitos cerebrales que están implicados en enfermedades como el Parkinson, la epilepsia, la afasia y en el futuro en depresión, Alzheimer, etc. Molt bé. Irene, com va sorgir l'oportunitat d'invertir en aquesta empresa? Bueno, aquesta és una empresa... Bueno, també s'entén la de l'Albert, però aquesta és una empresa molt complexa per lo que està intentant desenvolupar. Aquesta oportunitat en concret ens va venir de la mà d'un fons que tenim invertit a la nostra cartera, del segment de salut, i la vam veure amb ells. Vam pensar que era una àrea molt interessant d'acompanyar. És una companyia que surt dels centres de recerca catalans i ens encaixava en una línia que teníem desenvolupada en recerca l'any 2017 i encaixava perfectament el poder donar suport a aquest projecte. I a partir d'aquí vam seguir el projecte i quan es va plantejar la ronda vam agafar aquests diners, també els vam aportar a la ronda i vam pujar una mica més l'import. Per tant, acompanyant no només al fons que ens l'havia portat per primera vegada, però també a un segon fons que també va ficar diners. Per tant, aquesta complementarietat amb gestors del portafoli dels fondos amb projectes d'inversió directa és un exemple més del que des de l'ICF podem fer. La inversió permetria a l'empresa realitzar per primera vegada, és correcte, assajos en humans, consolidar la seguretat del grafè com nou estàndard de cura i atenció mèdica de neurotecnologies. Com ho heu aplicat? Què és el que heu fet? Posa'm exemples. Sí, bueno, primero querría decir que yo creo que es un ejemplo espectacular de transferencia porque somos hijos de un consorcio de la Unión Europea donde se puso 1 billón de euros para traer el grafeno al mercado y los partners se llama Graphene Flagship, además dura hasta el año que viene una extensión, y los partners del Graphene Flagship eran el Instituto Nacional de Nanotecnología y Nanociencia de Cataluña y CREA, también la Universidad de Manchester. Luego también hemos tenido una transferencia tecnológica de CSIC, Ciber, un montón de 6 centros catalanes, con lo cual es un ejemplo claro de una línea estratégica europea adoptada en Cataluña y transferida a una empresa que va a ejecutar eso, llevar este material muy singular por primera vez en el mundo al cerebro de un humano. Y también gracias a toda la intervención de los gestores de riesgo aquí, a Savis y Alta, que fueron los que confiaron en nosotros desde el primer día y que nos hicieron la presentación a ICF, a IS. O sea, que ha sido un perfecto ejemplo de un ecosistema jugando juntos o colaborando juntos para que esto tenga éxito. Queda un gran camino, son 150 millones que necesitamos, así que poco a poco. 150. Hoy hay inversores. Hoy hay inversores. Hoy hay inversores. Puedes aprovechar. La ronda de finançament, Irene, és una de les més importants de l'àmbit biotecnològic de tot Espanya, és correcte? Quina, perdona? Dic que la seva és una de les rondes de finançament més importants de l'àmbit biotecnològic? És una de les que es va fer l'any que es va fer, ara no recordo, va ser de les més grans en aquell moment, en aquest àmbit, sí. En tecnología de dispositivos médicos yo creo que fue una de las históricas más grandes de España y una muy buena ronda en Europa. Sí. Irene, aquest projecte podria encaixar en el fons FITA? Esclar, el que volem és més in-brains. És a dir, FITA ha de servir per a aquest exemple que la Carolina explicava de ciència dels centres de recerca portada al mercat. I el que vol fer FITA és accelerar i facilitar que puguin sortir més. Què hem fet? El que s'ha explicat, hem aconseguit uns recursos per part de la Generalitat i per part dels fons europeus d'inversions. I ara estem llançant un repte al mercat, estem esperant trobar una gestora que pugui gestionar aquest fons per aconseguir que InBrain no sigui l'excepció, però que puguem tindre molts més casos d'èxit com aquest. No, y hay que interiorizar que esto es así. Nosotros hemos hecho un benchmark. Todas las compañías que han tenido éxito en este ecosistema han financiado los proyectos con unos 150 millones, pero con capitalizaciones de mercado de 2 a 6 billions. O sea que esto es algo que se puede capitalizar y que puede retornar
a Catalunya i a Europa. Molt bé. Abans, Albert, no t'he deixat l'oportunitat perquè expliquessis Housefire, perquè ja sí que l'ha explicat. Jo crec que molta gent que està aquí a la sala ja us coneix, però també, com vam fer un programa del Revolució 4.0 de TV3, Ja l'han que vist. puguis explicar el teu projecte, no? Per Sí, qui tant. encara no el conegui. Sí, no, l'explico, segur que hi ha molta gent que no el coneix. Al final som una plataforma integral de la llar, no? El que pretenem és tots aquells serveis que estan al voltant del propietari poder-los oferir d'una manera digital, d'una manera connectada i amb el màxim nivell de satisfacció pel client. Molt bé. També I busques... se'ns coneix perquè vam fer un anunci fa molt temps, el 2017, on sortia un dinosauri. És veritat. Som la immobiliària del dinosauri. Molt bé. Volíem parlar també del tercer cas. En aquest cas és el fons de l'Institut Català de Finances de Capital Extensió 2, que lidera una ampliació de capital de 4,3 milions per Pastissar amb la Núria. En aquest cas, m'agradaria saber, clar, es tracta de la primera operació del nou fons de capital que es va constituir el juny del 2019 amb una capacitat inversora correcta de 50 milions. Per tant, aquesta inversió d'aquesta empresa catalana, ara ens l'explicarà la Núria, és una empresa de productes de brioixeria que té Pastissar i que està a molts països del món. Tu mateixa l'expliques millor que jo. Endavant. Molt bé. Nosaltres som una companyia, no som una startup. Pastissar té més de 30 anys. 3 famílies del Vallès van iniciar la companyia. És una companyia de forta tradició familiar que fem brioixeria, és a dir, nosaltres produïm i els nostres consumidors, espero que molts de vosaltres, doncs podeu trobar els nostres productes a les fleques, als restaurants, a les cafeteries, als supermercats, i nosaltres els venem ultracongelats i el nostre client el pot guardar i quan ho necessita doncs el manipula, el cou i el posa a la venda com un producte fresc. Com deia, som de tradició familiar i l'any 2017 hi va haver un relleu generacional de la companyia i a partir d'aquí vam iniciar un procés amb gent que ja estava a la companyia i gent que ens hi vam incorporar per fer el nou Pastissar, la nova generació de Pastissar. I aquí teníem molt clar diverses coses. Una, que volíem créixer en capacitat productiva, volíem ser més internacionals, volíem tenir molta més tecnologia i tenir el talent per fer tot això. Llavors aquest era un full de ruta ambiciós i necessitàvem més companys de viatge. I aquí és on vam trobar l'ICF, que va creure en el projecte i va fer que aquest creixement, aquesta inversió en tecnologia, aquesta internacionalització ho poguéssim fer, ho poguéssim accelerar. Ens va ajudar que això fos possible i que ho poguéssim accelerar. Molt bé. Recorda'm a quants països del món sou ara mateix? Nosaltres ara estem presents en més de 12 països, però intensivament, que és el que al final ens interessa no només vendre i productes, sinó tenir un projecte que tingui sentit, doncs estem sobretot a Itàlia, França i ara als Estats Units és el nostre focus. Molt bé, Núria. Irene, per què vau apostar per ells? Doncs perquè això que ha explicat la Núria de lo que volia fer aquesta empresa encaixava perfectament amb el que des de l'ICF pensem que cal fer, que és acompanyar amb aquest creixement. Invertir en creixement no només vol dir facturar més, vol dir que, sí, vol dir facturar més, evidentment, però també incorporar persones que puguin acompanyar aquest creixement. Vol dir investigar en nous productes que puguin ser interessants en un moment on la brioixeria té reptes, i des de l'ICF estem acompanyant a Pastissar a poder-los entomar i respondre, no només per el que es pugui vendre aquí, però el que es pugui vendre al món, i per tant encaixava perfectament. Una cosa que penso que a vegades potser no es coneix, que moltes vegades tenim la sensació, i n'hem parlat avui, del paper important que té l'ICF en inversió en emprenedors o sobretot empreses de tecnologia, i potser no és tan conegut potser l'acompanyament que fa amb inversions industrials. I al final penso que aquí ens vam trobar pel camí, que nosaltres érem una empresa mitjana que volia créixer i l'ICF que volia invertir en indústria. Potser el més rellevant d'aquests anys de l'ICF a la companyia, que a més no han estat tan gens fàcils, el nostre sector ho hem trobat tot, hem patit el Covid, amb canals de venda que s'han anat a zero, ens hem recuperat, després la guerra ha afectat totes les nostres primeres matèries, és a dir, que
han estat anys molt difícils i tot i així hem passat de ser una mitjana empresa a ser una empresa gran. I aquí ens ha ajudat molt el tenir socis que ens han ajudat a professionalitzar-nos. Molt bé. Aquesta inversió la fem des de l'altre vertical que tenim d'inversió directa, que és Capital Expansió, liderada per l'Adrià i la resta de l'equip, que aquest acompanyament que parlava la Núria la fem des del Consell d'Administració al costat dels nostres socis. Per tant, aquí estem per acompanyar, com dic, aquests projectes amb grans reptes. Molt bé. Núria, m'has d'actualitzar les dades perquè tinc que a l'exercici del 2018 l'empresa facturava 42 milions d'euros, després el 2020 73, ara el 2022 m'has d'actualitzar perquè no tinc aquesta dada. Estarem per primera vegada per sobre dels 100 milions, amb més de 500 membres a l'equip, tot un repte i això no s'acaba aquí, volem seguir creixent. Clar que sí. Per tant, aquesta relació amb l'Institut Català de Finances us ha permès el creixement. Ara em parlaves d'aquests països, que estaves sobretot a Espanya, Itàlia i Estats Units. Quin és el vostre repte pels propers 5 anys? Nosaltres penso que tenim dos grans reptes importants. Un, com deia abans la Irene, que penso que afecta molts sectors, el nostre també, i és que tenim grans reptes en el món de la sostenibilitat i de la salut. Nosaltres volem que els nostres consumidors gaudeixin i tinguin molt plaer menjant els nostres productes, però també som molt conscients que cada vegada més ens hem de preocupar per la seva salut. I aquest és un repte que té la companyia, en oferir aquests productes de molta qualitat, de molt bons, però cada vegada més conscients de com això afecta la salut i l'impacte en termes de sostenibilitat. Al final, els productors alimentaris som grans, és a dir, utilitzem grans matèries primeres com el plàstic i el cartró i, per tant, i això ho posem al consumidor final i aquí tenim un altre gran repte. Per tant, aquí la companyia té molt a dir en els propers anys i després, com deia, diversificar i estar en molts països. I en el nostre cas, els propers 5 anys, clarament la internacionalització ha de ser l'eix on la companyia creixi i es faci molt més sòlida. Molt bé. Seguim parlant amb els tres, si us sembla. Albert, en el vostre cas aquesta ronda de 30 milions d'euros us va permetre realitzar nous desenvolupaments de la plataforma. Explica'm una mica també aquests objectius que teniu a mitjà termini i a llarg termini. No, ostres, al final el sector de la llar és un sector enorme, no? I hi ha molts actors, des de la pura compra-venda, la intermediació hipotecària, lloguer, administració de finques, etc. I al final el que volem és anar cobrint tots aquests sectors. Els 3 primers els teníem, l'administració encara no, i aquest per nosaltres és un factor molt clau on volem acabar entrant. I hi ha alguns més que estan per allà. Esteu buscant més rondes, més inversors? No, ara no. Ara, el que he dit abans, i segurament és el discurs que ningú vol sentir. Però ara estem en una crisi i jo crec que el que toca ara és, fotre-li bé el marge, que generem caixa i de moment no buscar inversió durant un temps. Segur, Sí. Un anyet. Molt bé. Irene, explica'm també, en aquest cas, el fons que va participar també amb la Núria. Sí, com dic, és un fons que està destinat a companyies com la seva, companyies que no són una start-up, estan en sectors més tradicionals, diguéssim, però amb necessitat de transformació, perquè si alguna cosa avui ens toca és transformar-nos, amb tots els reptes de la sostenibilitat que s'han parlat, que estan damunt la taula, doncs les companyies necessiten capital per poder acometre aquest següent pas. Carolina, abans em deies, vosaltres seguiu treballant amb més rondes. En aquest cas també, com te la prepares? Com et prepares també totes aquestes rondes que has de fer? Aquí también nuestros inversores, tanto los españoles como los europeos, tenemos 2 inversores alemanes, nos están ayudando muchísimo con los contactos, porque es muy duro llamar a puerta fría a todas, aunque hay que hacerlo también. Es mucho mejor cuando alguien puede hablar de ti y puede presentarte con confianza. Venimos de San Francisco la semana pasada, porque tenemos que seguir en Europa, pero también fuera de Europa. Estamos intentando traer a un par de inversores grandes de Estados Unidos, a lo mejor un Deep Tech y un MedTech juntos, porque nos ha gustado mucho esta colaboración en el board de MedTech, Deep Tech,
y Digital Health, aunque por ejemplo Asabis está muy en el Deep Tech porque fueron los primeros que creyeron en nosotros. Así que bueno, hablando con mucha gente, también enseñando todo el trabajo que se ha estado haciendo en los últimos 2 años. Tenemos un acuerdo con Merck, que es la empresa farmacéutica más antigua de Europa, que también ayuda a darnos credibilidad frente a todo el esfuerzo que hemos ido poniendo y todos los resultados que hemos ido sacando en el último año, porque realmente la ronda se cerró en marzo del año pasado, luego se amplió a 16 millones, pero como digo, ahora necesitamos otros 50 para comercializar. O sea, vamos a llegar a humanos con esta ronda, pero luego hay que comercializar ese producto en agudo y luego tenemos toda la plataforma crónica, que es el chip, para modular todas las interacciones del cerebro con estas otras aplicaciones, Parkinson, etc. Entonces, bueno, pues poco a poco. Molt bé. Irene, com han de ser aquests models de negoci perquè s'inverteixi? Bueno, doncs cadascú és molt diferent, no? Aquí tenim ciència, ciència necessita diners per desenvolupar-se, encara no pot ficar un producte al mercat, no està venent res, té un camí per vendre, no? Per tant, aquí el model és treballar a buscar resultats positius en tots els experiments, jo ho dic molt fàcil, però els experiments que es van fent. Per tant, ja esperem que el producte arribi i aleshores es podrà vendre i funcionar i millorar la vida de les persones des del punt de vista de la salut. Tenim a Pastissar, que ja és una empresa que funcionava, sí, totes funcionen, però vull dir que ja tenia una dinàmica, volia fer un canvi i aquí el que vam fer, com dic, és acompanyar el canvi perquè ens encaixava també amb el que nosaltres creiem que és la transformació que té que haver en les companyies. I en el cas de Housefly, escalar vol dir el mateix que faig, fer-ho en un altre lloc, d'una manera menys costosa que la primera vegada i poder ser rendible. Per tant, l'escalabilitat o els models depèn de cada companyia. I nosaltres el que fem és entendre què se'ns està proposant i veure si ens encaixa o no. Molt bé. Per anar acabant la taula, Albert, segurament també hi ha inversors aquí que ens escolten, alguns emprenedors. Per què recomanaries visitar també l'Institut Català de Finances i també aquesta part del capital risc? Per què ho recomanaries? Com a emprenedors, a veure, quan estàs començant, que tens gairebé un PowerPoint, que algú et posi diners és difícil, no? Aleshores, una institució encara ho és més. I l'ICF en aquest moment ens va mirar, ens va entendre i va apostar. Jo crec que en aquell moment van ser un préstec de 200.000 euros que ens va anar molt, molt bé. I això és molt recomanable. L'altra part bona que jo li veig és que no és que et donin els diners i se'n despreocupen, sinó que estan a sobre, estan pendents i et van seguint, no? Et van seguint no per tenir-te auditat, sinó que et van seguint per si, ostres, en un futur pots necessitar més diners, el qual és molt positiu. Molt bé. Perquè la relació ja està feta. Molt bé. Núria, en aquest cas també perquè recomanaries, en aquest cas, a una empresa ja consolidada com la vostra, no? Doncs una mica pel que deia al principi, perquè ens han permès accelerar el creixement i això penso que al final avui en dia les companyies, ja siguin comencen grans, petites, no podem quedar-nos quietes. És a dir, el mercat i el món es mou a una velocitat i nosaltres hem de poder agafar aquest tren. Penso que l'ICF ens ha ajudat a accelerar i a poder agafar aquest tren i reforçar també molt el que deia l'Albert, aquest acompanyament. En el nostre cas també ens ha ajudat a professionalitzar més els models corporatius, el Consell d'Administració. Penso que ens ha ajudat a fer aquesta evolució de passar, com deia, de mitja a gran empresa. I nosaltres, com deia, la nostra ambició és seguir creixent, seguir invertint, seguir millorant la productivitat dels nostres centres productius i, per tant, seguir invertint. I això no s'acaba aquí, segur que ens seguiran acompanyant. Carolina, per què ho recomanaries també en el teu cas? Bueno, saber que se puede, ¿no? En su día el silicio fue otro material que salió y que ha revolucionado el mundo y se pensaba que solo en Silicon Valley pasan estas cosas, ¿no? Pues pasan aquí, en Barcelona, y gracias a vosotras las hacemos posible. Así que todo el mundo sepa que es posible.
Molt bé. Per anar acabant, Irene, quin balanç faries també d'aquests 20 anys i què esperes que passi en un futur també? Bueno, el balanç és bo. Jo estic molt contenta d'haver pogut estar aquí amb tots vosaltres, a la taula, lògicament, i amb tot el públic, i poder haver format part d'aquesta evolució i d'aquesta evolució d'ecosistema participant-hi. Jo crec que això, a nivell personal, m'emociona. Molt bé, clar que sí. I vull continuar sent part d'això. Jo crec que és segur això, que continues. Doncs escolta, felicitats a l'Albert Bosch de Housefly perquè vagi molt bé el creixement de la vostra empresa. També la Núria Batriu de Pastissar, dona líder també, que ja hem coincidit amb altres taules com a dona líder, i la Carolina Aguilar d'Inbrain també, que vagi molt bé i sobretot també felicitar aquesta feina de la Irene, que a més s'emociona, per tant, ho viu molt intensament. És que ja ho he dit, que m'emociono. S'emociona i, per tant, escolta, està molt bé. Aplaudiment per tots i ara anirem a escoltar. Aplaudiments, sisplau, per a tots. Gràcies a tots per aquestes reflexions. Ja anirem a fer ja la cloenda. Després tenim un còctel en el que podrem fer networking, podreu parlar entre vosaltres, inversors, emprenedors, i conèixer experiències. Però ara farem cloenda amb el senyor Jordi Òliba, una altra vegada, conseller delegat de l'Institut Català de Finances. Aplaudiment. Gràcies. A veure, ja estem una mica fora de temps, tampoc és molt greu, però sí. A mi m'agrada respectar horaris. Jo me'n recordo quan estàvem preparant això amb la Irene i l'equip. Clar, si hem invertit en 450 empreses, és molt injust triar-ne 3. I llavors volíem fer alguna cosa, i també li deia al Roure, algo que té que ser compacte, dic, màxim 1 hora i mitja. Llavors, jo penso que la tria que vam fer és bona perquè buscàvem coses des dels brioixos als xips al cervell. Jo crec que pel mig podeu posar qualsevol exemple. Esteu molts emprenedors aquí que us haguéssiu merescut pujar i ens hagués agradat també fer una taula rodona amb gestores. Però crec que tot té el seu límit. Jo des de l'EGO no seré el que m'allargui ara. Ara tenim un còctel on podem fer això que ens ha dit el professor Roure, que és el networking, crear ecosistema, i segurament alguns emprenedors buscareu algunes gestores o algú perquè ens puguem deixar calés. Moltes gràcies a tots per estar aquí avui amb nosaltres i anem a seguir una mica la festa continua. Gràcies.